En el capítol anterior... Mai m'havia excitat un convergent. Excepte en Mas, quan va fotre el camp. Ai, creus que és normal això d'en Puigdemont? A tu no et passa? No! Bueno... Todo pinta muy mal para el presidente, pero falta el segundo giro de guión. Y ahí es cuando viene el clímax, cuando me absuelven de declarar. No veo ningún motivo para que el presidente Rajoy tenga que declarar. ¡Chúpate esa! Mariano, ¿tú cómo sabes tanto? Porque soy amigo del guionista. ¿Ha terminado ya? Sí. ¡Qué rápido! Ya he tingut dilemas similars. Cuando vaig conèixer la Sunyi, vaig pensar... ¿Qué faig? ¿La adopto o me la tiro? Oh, ¿i com et vas decidir? Vaig fer les dues coses alhora. Home, però jo això no ho puc fer. Oh, esclar que no, és la meva dona. Qui s'ha pixat a la bústia del sisè segona? Martina, tu també. Bravo! Molt bé! Bravo! Bueno, això que acaben de veure és històric, eh? Els últims barcelonins. Això és l'última parella indígena de barcelonins. Llogaters d'un pis no turístic. L'any 2020, guapa, ja s'havien extingit, com els dinosaures, o els accents diacrítics. La senyora Carme Forcadell, vengo del Constitucional a comunicar-li el puro que le va caer. ¿Y ese niño? Mi sobrino, que ha vingut a veure la Generalitat. Semana horribilis para la memoria de don Francisco Franco, el caudillo salvador de España. El gobierno autonómico catalán, formado por independentistas y otros discapacitados mentales, pretende declarar nulos los juicios sumarísimos celebrados durante la gloriosa etapa del franquismo. Los separatistas ponen en duda la neutralidad del proceso. ¡Ganas de malmeter! Vean con qué exquisita imparcialidad trataban nuestros jueces a los acusados. A ver, que pase el rojo de mierda. Siguiente caso, España contra el maricón del culo. El autor de Franco Franco tenía el culo blanco. Buenísimo, culpable. Por si esta ofensa no fuera suficiente, una horda de vándalos ciudadanos ha protestado contra la exhibición de una estatua ecuestre de Francisco Franco en el Borne Centro Cultural. Los desalmados han arrojado huevos, pintura y bebés de lince ibérico al grito de ¡Viva Satanás! ¡Él es nuestro líder! En un alarde de maldad suprema, se han llevado la cabeza del caudillo y la usarán en sus sádicos ritos de vudú. O peor, se la darán al infame Gerardo Piqué para que dé unos toques con ella en su jardín. ¡Que Dios nos proteja y la policía reparta hostias como panes! Acabem de veure una paròdia del Nodo i ara estem aquí amb en Marc Giró, que aquesta temporada ja no és expert en protocol, sinó que analitza obres d'art. Exacte! Aquest sóc jo. Igual et parlo de l'Isabel Presley que del Da Vinci. Jo sí que sóc un home del renaixement! Oh! Avui ens analitzaràs l'escultura equestre d'en Franco decapitat, oi? Exacte, Helena. Però no he vingut sol. Guaita que t'he portat. Tachan! El cap del Franco! Arriba, Espanya! Hola, que fort! Fins ara no se sabia qui l'havia decapitat ni on estava el seu cap. El tenies tu? Ah, sí, el tenia per casa per evitar que el vent em tanqués les portes. Cap de Francisco Franco, benvingut. Com porta la polèmica per l'exhibició de la seva estàtua? Fatal! Y no me quieren en el Borne, que no me tienen huevos, que me manden a Tortosa. Por cierto, ¿tu marido ya te ha dado permiso para estar aquí? ¿Quién, el meu? ¿Cómo? ¡Tú tienes marido desviado! ¡Se lo decía ella! ¡Auxilio! ¡Sáquenme de aquí! Es mi mono. ¡Que no se puede ir, Paco! ¡Que ya le tengo dicho que no tiene piernas! Si vol, al 012 li explicaran com fer-se unes cames amb rotllos buits de paper de cuina i paper xarol. Un respeto, que soy el caudillo de
España. Sí, clar que sí. Jo, Priscila, la reina del desierto. Mira, nena, saps per què la gent no vol aquesta estàtua al Born? No, no és pel simbolisme del lloc, ni bla, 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 bla. És perquè l'estàtua és lletja. Jo no soy feo. No, no, clar que no. Si et miro així de passada, no sé si ets Francisco Franco o Brad Pitt. Ai, Paco, que sí, que eres feo, però no passa res. Pitjor ser hortera. Exclusiva, en Franco és lleig. Marc, podem fer alguna cosa per arreglar-ho? I tant! El que hem de fer perquè a la gent li agradi l'estàtua és tunejar-la, de donar-li una mica d'alegria, conxo! Farem un Mister Potat. Ni se os ocurra, rojos, que os fusilo. No, sí, mira, en cuanto te salgan las manitas, yo mismo dono la escopeta. Ai. Començarem per les sabatetes. Ja veuràs. Mira quina cosa més mona. A veure... És o no és mono, que te l'emportaries a caseta? És Mr. Pacato. Ah! Ai, Helena, a veure què misteri va aquí. Mira, a veure... Ole. Mira que bé. Bueno, ja vale, eh? Oi, sí, sí, sí. Una mira. Espera, home. Ah, mira, legión. Oi, oi, oi. Los regulares. La brunete. A veure què és té. A veure... ja està, Paquito, ja està. Majestad, le veo raro. Sí, es que ahora me interpreta otro actor. ¿Cómo lo ves? ¡Hombre! ¡Mucho mejor! ¿Dónde vamos a parar? Gracias. ¿Pero no habíamos quedado que la ronda de consultas la haríamos la semana que viene? Sí, pero antes quiero asegurarme de no hacer el ridículo. ¿Estás seguro de que ahora sí que te van a apoyar? ¿Quién? ¿El PSOE o Ciudadanos? Ciudadanos. Absolutamente. ¿Y el PSOE? También. ¿Y cómo has conseguido su apoyo? ¿El de PSOE o el de Ciudadanos? Ciudadanos. Porque si hay terceras elecciones se pegaría en una hostia. ¿Y el PSOE? También. ¿Y cómo pensáis afrontar el problema catalán? ¿Con el PSOE o con Ciudadanos? ¿Ciudadanos? Ciudadanos está en contra de cualquier diálogo con Cataluña. ¿Y el PSOE? También. ¿Y crees que te vas a llevar bien como para que sea una legislatura larga? ¿Con el PSOE o con Ciudadanos? Ciudadanos. Seguro. En el fondo, Ciudadanos es un partido de derechas. ¿Y el PSOE? También. En fin. ¿Qué pasa? ¿No está contento? Por fin tendremos presidente. La verdad es que con unas terceras elecciones la cosa pintaba muy mal para España. ¿Y conmigo de presidente? También. Ei, hola, què tal, eh? Bé, primer de tot, gràcies per venir a la presentació del meu nou llibre, eh? És la història d'un altre setge. Un setge que riu tant tu del 1714, eh? El del PSOE, el PSC, perquè permeti la investidura de Rajoy. Després de Victus i Vae Victus, ara arriba... Socialictus! Bé, sí, ja ho sé. Hauria de pensar els títols dues vegades, eh? Però escolteu, això no us decebrà, eh? Aquí hi ha sang, fetge i congressos federals. Quina escabetxina. El seu protagonista, un soldat, un Miquelet. Miquelet Iceta. En Miquelet és un patriota. Bueno, tampoc et flipis. Sí, amb un ferm propòsit. Defensar amb dits i ungles el no a Rajoy. I sense el seu aliat, en Pedro Sánchez, a qui han decapitat. Sense cap. Al final li posaran una estàtua al Born. Puc continuar? Perdó. Sí, perdonat. Si creieu que no hi podia haver un ferit més maquiavèlic que Felip V, us equivoqueu. Felipe González. En Felipe, des del seu iot, envia un exèrcit de barons a pressionar Miquelet Iceta. Al capdavant de les tropes, algú amb la mateixa cabellera que el duc de Berwick, però amb una mica més de xalero. Susana Díaz. Vamos a ver, tío Malaje. Ríndete ya. Que no es lo mismo abstenerse que apoyar. Ole, tu! Quina frase més bona. Resistiré! No penso facilitar un govern del PP. Quillo, aprende de Arbiol. A él sí que no le importa darnos la alcaldía de Badalona. Pa' que luego digan que putea las minorías. Però, Miquelet, no pensa capitular. He dit que no! No em convenceràs. Votaré no a Rajoy i pagaré el preu que hagi de pagar. ¿Estás hablando de romper con el PSOE? ¿Qué? Tot d'una, una gamba gegant i un espermatozou fan costat amb Miquelet. I ballen, ballen plegats davant l'estupor de Susana, que desapareix per sempre més. Sí. Què passa? Què no us ha agradat, al final?
És aquest final, no se'l creu ningú. Ah, i que el PSC trenqui mal el PSOE, això sí que us ho creieu? Il·lusos. És que... Per favor, això ei, hola, sóc en Guillem Gisbert, del grup Manel. Ho heu vist? El govern està trist. Que demanen desig, que demanen desig. Però tranquils, aquí estic jo per animar el cotarro. El govern espanyol els ignora. Els jutges els amenacen. Estan una mica cagats. No se n'adonen que tot això té una part positiva. Ei, veniu. Mira, agafeu aquests barrets, l'Arnau us dona les maraques, poseu-vos per aquí. Ho vam llegir als diaris l'altre dia. Ortega, Mas, Rigau seran jutjats. Les lleis del Parlament són una escabetxina i potser tornen els toros a la ciutat. Fa força temps que alguns us tenen mania. Madrid us diu, ei, tu, no pots anar a votar. No defalliu, mireu, hi ha una part positiva. Com diu Merlí, això us pot fer trempar. No se n'adonen com més ataquen, un grup de gent es va emprenyant. Es cosiran 10.000 estelades, la Xina s'hi pot anar posant. Puja l'independentisme, puja l'independentisme. Puja l'independentisme. Quan els acusen de nazisme. Quan veure els naps de rodalia. Si en Fernández els espia. Que així va el cas la fiscalia. Puja l'independentisme. Ai, puja l'independentisme. Ens ho estan deixant fet, és la loteria. Un atac més i això està guanyat. Tinc tant suport que avui, sens dubte, podria fer un parc aquàtic a Montserrat. Escolta, pressi, no t'emocionis, crec que heu de seguir treballant, que cada cop que fiqueu la pota us fot un hòstia al boomerang. I baixa l'independentisme, baixa l'independentisme. Baixa l'independentisme. Quan els socis es critiquen. Com si fos a la perruqueria. Si el full de ruta s'eternitza. I els pressupostos que no arriben. Baixa l'independentisme. Ai, baixa l'independentisme. Quan l'eina se de nou ens crida. És un d'estampa d'elitisme. I que en Pujol no pagués l'IVA. Baixa l'independentisme. Prou, ja! Ostres, nois, tu, de debò, no podeu mantenir l'alegria ni en una cançó. Oi, anem. Va. Què, ho has vist? I els has fet posar tristos? Ostres. I després sabrem per què Bob Dylan no agafa el telèfon a Polònia. Knock, knock, knocking on Dylan's door. Ah, ah! Motor Múnich patrocina aquest espai. ¡Policía! Esto es un registro. ¿En las manos dónde puede haberlas? Quedan detenidos por la corrupción en el marco de la investigación por el 3%. ¡Oh, no! Això és un ultratge. Si aquest partit està net com una patena! ¡No! ¡Talla, talla!
Ai, no sobreactuïs, que perd credibilitat. El pensament nacional diu que ha de ser president el candidat que hagi tret més vots. En canvi, el pensament més revolucionari diu que cal un candidat que no tingui res a veure amb Convergència. Merda! Se presentarà mi cola. Home, per presentar una cosa inanimada li hauríem pogut dir al rebell. Joans, ei, inanimada dice, fíjate, cola, levántate y anda. Ostres! Vots a favor de que sigui el proper candidat d'Unió el 20 de desembre. Perfecte. Aprovat per unanimitat. Moltes gràcies. Gràcies per la vostra confiança. Sabia que no ho fallaríeu. Venia a presentar un recurso de inconstitucionalidad. Contra una ley del Parlament de Catalunya. Chicos! Hi ha un vincle molt fort entre aquests polítics. Una coalició d'anys, un pacte de govern... I un dia que em va convidar un tallat al... Navarro, això! No t'hem preparat. Cerillo! Com estem? Molt bé. Alícia! Alícia! Ei! Home! Manu, em pensava que no vindries sense el Llàcer, com que sempre aneu junts. Home, però veure polítics rememorant les seves cantades, això no m'ho perdo. Clar que sí, noi. Nosaltres som com els concursants d'Operació Triunfo 1. Els bons, els que vàrem iniciar el procés. Els que ja ara s'ho han trobat tot fet, no fotem. Ho teníem tot, érem joves i famosos. Bé... famosos. Allò va ser un cop molt fort. Però literalment, una senyora em va pegar. Així, amb la mà oberta. És que vam generar molta crispació. La vam fer grossa, sí. Però sempre des de la centralitat i el sentit comú. Donem canya i fotem por. Remenem la merda bé. Mica en mica anar burxant. Farem més glas al forat. Que heavy que vosaltres dos pactéssiu, eh? Sí, eren la Xenó i el Bisbal de la política catalana. Que bé que et va anar, oi, Artur? I tant. Gràcies a tu em vaig fer indepe. Com que necessito vots, ja veus tu quin peripé. Triat de parella, una pija del PP, Alícia. Pactaré els pressupostos amb tu, Alícia. Ficaré les estelades pel poli, tot amb un gran sentit de país. Alícia. Bravo! Vam fer tantes bogeries. Ai, sí. Sí. Ei, com es deia allò? Sí, home, allò que defensaves tu. Ai, sí. Au, va. Sí, sí, va. Va, Durant, va. Vinga, arrenca. Vinga, fot-li, Manu. Tercera via, jo hi apostaria. És addictiva com si fos Maria. Tercera via no és cap tonteria. El pont aeri és un goig i una alegria. Toma ja!
El follet del federalisme? Ah, no. Ja fa temps que no estem junts. L'últim cop que el vaig veure treballava en un túnel de rentat. Apatia, si dic que ha estat federal, l'apatia. Si dic que pacte fiscal, apatia. Si dic que no a la via, el meu pare l'alia. Per què? Entre els voltants jo provoco apatia. Quan ho vam deixar, vaig haver de fer teràpia a Proyecto Hombre Rico. L'esmorzar continental del Pal es enganxa molt. Sí, trobo a faltar. Escolti'm, que jo no m'he retirat, eh? Què vol dir? Procés 1! Procés 1! Ara entenc per què els van nominar. Procés 1! Procés 1! Sorprenent novetat a Madrid. Són imatges dels primers clients del TC Auto, la nova franquícia de querella ràpida del Tribunal Constitucional. Què queria? Me pone una querella doble contra el Parlament de Catalunya. Sin pepinillo. Davant la gran quantitat i la velocitat de les denúncies contra Catalunya, el TC ha decidit crear aquesta nova modalitat que permet querellar-se sense ni tan sols baixar del cotxe. No, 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 no. Mejor que sea una querella triple contra Mas, Ortega i Rigau, con extra de inhabilitación. Por un euro más le añado una querella contra Forcadell. Hecho. ¿Para comer aquí? No, no, si no es para mí. Se lo van a comer ellos. Mentrestant, avui s'ha viscut una nova jornada en els macroprocessos per corrupció que afecten el PP. Per conèixer l'última hora, i connectem en directe amb el nostre corresponsal a Madrid, Josep Capella. Josep, bon dia. Francisco Correa continua tibant de la manta. Què pretén amb aquesta estratègia? Què pretén? Doncs una cosa molt fàcil, molt senzilla, que us explico. Doncs sembla que estaria buscant un pacte. Per què un pacte? Per rebaixar la pena. Quina pena? No la pena de ai, pena, penita, pena. La pena de penal, no de penal de futbol, sinó el penal del tribunal, eh? Quin tribunal? Gràcies, gràcies, Josep, ja ha quedat clar. Però Anticorrupció ja ha rebutjat la proposta de Correa. Per tant, el pacte és impossible? Bé, o dit de manera col·loquial, s'ha matat el pacto. Quina és la proposta del PP davant de tots aquests casos? La proposta del PP davant de tots aquests casos, us ho explico, doncs que davant l'allau de casos de corrupció, el PP ha decidit iniciar una reforma. Quina reforma? Concretament la reforma de l'Audiència Nacional, que passarà a tenir 4 plantes en lloc de les 3 actuals. Per tant, preveient els possibles casos de corrupció que generarà aquesta nova obra, ja està pressupostada una 5ª planta per acollir els nous casos. I preveient els casos de corrupció que generarà aquesta nova obra... No m'ho diguis. Ja s'ha pressupostat la 6ª planta. Doncs no. Llest. Es calcula que a aquestes alçades ja hauran imputat tot el PP. Josep, ja per acabar. Alguna cosa més que encara no sapiguem de la trama Gürtel? Home, sí, són moltes coses, ja el mateix us el puc dir també, que, com sabeu, el nom de Gürtel s'obté de traduir el cognom de Correa a l'alemany. Sort que Correa era el cap de la trama i no el Bigotes, perquè, si no, hagués estat la trama a Schnurrhage. Caram, Josep, saps alemany? Va, un cap de setmana, a Magaluf. Calla, Bob! Knock, knock, knocking on Dylan's door! Ah! Ah! Qui collons sou? Senyor Dylan, som el Pere Gimferrer i el Quim Monzó. Escriptors! Vosaltres sou escriptors? Sí. Esclar, no ens coneix, oi? Sin interrogació. I sap per què no ens coneix? Perquè vostè... No és escriptor! Quina exclamació! Val, val. Uns altres escriptors empipats perquè m'han donat el Premi Nobel de Literatura, eh? Mireu, nois, no tinc la culpa de ser un puto geni, ok? Haver escrit vosaltres Blowing in the Wind. Vols veure una altra cosa que està Blowing in the Wind? El què?
I això que no bufa tramuntana. Això és la... Hola! Calla, Bob! Què collons dius? Fucking bastard, you. Aquest barret és meu. Mira, Bob, hem estat llegint les lletres d'algunes de les teves cançons i hi ha coses que no entenem. Per exemple, Like a Rolling Stone. A què et refereixes? A una pedra que gira carrer avall o al grup? Vull dir, potser Mick Jagger està rodolant perquè s'ha trencat el maluc i s'ha fotut d'alta a baix. I en aquest cas, Mick Jagger cau perquè s'ha trencat el maluc o s'ha trencat el maluc perquè ha caigut. Cony, Bob, hòstia! Sí que és més clar, collons. És poesia! Usurpador! Sí, l'exclamació! Oh, sí. El Premi Nobel de Literatura, eh? És pels escriptors. A què nosaltres no anem guanyant Grammys, por ahí? I podríem, eh? Escolta, podríem. Vinga, va, Bonzó, fotem-li la cançó dels accents diacrítics. I accent diacrítics, accent diacrítics, accent diacrítics, accent diacrítics. Oh, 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 sin exclamació. Oh, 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 sin exclamació. Oh, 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 punts suspensius. Oh, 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 punts suspensius. Mai havia vist ningú tan tarat com vosaltres, you bullshit motherfuckers. I mira que vaig viure l'època dels hippies i l'LSD, eh? Què voleu de mi? Molt senzill. Que renuncis al premi. I ho faràs a la teva manera, que quedi creïble. Tens un rotulador de punta gruixuda? John is in the basement mixing up the medicine. I'm on the pavement looking about the government. A man in a trench coat badge out laid off. Says he's got a bad bill, wants to get it paid off. Look out, kid, it's something you did. God knows when, but you're doing it again. You better duck down the alleyway looking for a new friend. Man in a coonskin cap in a pig pen wants $11 bills and you only got 10. Maggie comes sweet, put face full of black soot, talking at the heat, put the plants in the bed, but the phone's tapped anyway. Maggie says a man, he say they must bust an early mate, orders from the DA. Look out, kid, it don't matter what you did, but walk on your tiptoes, don't tie no bows, better stay away from those that carry around a fire hose. Don't need PP for clean nose, be careful of the green clothes, don't need a weatherman to know which way the wind blows. L'illa, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, Quim Masferrer, que si vostè em pregunta si estic content perquè ha guanyat l'Ondes pel Foraster, li diré que m'agradaria que tinguéssim els mateixos Ondes que Escòcia, els mateixos Ondes que el Quebec, els mateixos... La salutació normalment és més curta. Ah, perdó, són els nervis del debut. Sí. Avui faig jo el monòleg perquè en Puigdemont ha anat a París a explicar el procés, diguem-ne. I quan ell no hi és, el president en funcions sóc jo. I com que n'hi ha tres de vicepresidents, Servidor, la Munté i en Romeva, el protocol és molt precís respecte a aquest tema. Si falta en Puigdemont, mano jo. Si falto jo, mana la Munté. I si falta la Munté, mana el conserge. Ei, què tal? Bonsoir, bona nit. Com estem tots? Oriol, com vas? Gràcies per substituir-me. Ja pots marxar. Gràcies, adéu. Adiós, adiós, muy buenas, au revoir. Escolteu, he explicat el procés als francesos i, escolta, els ha encantat. Ja sabeu com són els francesos. Els agraden les pel·lícules avorrides on no hi passa res. Per tant, a mi han flipat. Oriol, Ja pots marxar. Jopeta, és que havia començat jo! Sí, però ets president mentre jo no hi sóc, eh? No t'havies pas pensat que això era per... Què ha passat amb la bandera? Que has canviat la bandera! Sí, és que...
Bé, m'ho havia fet una mica meu i a mi aquesta bandera m'agrada més, diguem. No, no, a mi també, però això s'avisa. Escolta, poc has canviat alguna cosa més, oi? No, i ara? Doncs mal, perquè... No. Hola, què passa? El càsting per a conseller de Cultura? Càsting? Quin càsting? Ullol! Fora. No hauràs quedat fora en Santi Vila? No, home, aquest senyor s'equivoca. Així no puc ser conseller? Llàstima. Jo que volia entrades gratis per veure Escaramuix. Fora! Fora! Ullol, vine aquí. Què està passant? Bé, tu ho has dit. El procés és avorrit, diguem-ne. I a mi de vegades em fa il·lusió sentir-me president una estona. Ets pitjor que un nen. En comptes d'aquí a la Generalitat, hauries d'estar a la festa dels súpers, tu. Preparat! Què dius, ara? Disposat! Tot a punt! Oriol! Oriol! Volia ser cínic. Escolta'm, no m'espera cap altra sorpresa, oi? No has canviat per res més d'aquí, no? Del des... Però... És el quadre del meu despatx, que n'has encarregat un per tu. Però seràs... Quina pel·li has triat? Instinto básico. L'escena aquella de... De fet, ara venen a fer-me les fotos. Jo això no ho vull ni veure. Bé, doncs ell s'ho perd, diguem-ne. Catalans, catalanes, visca Catalunya, però Sant Vicenç dels Horts més. Doncs ho trobo que no em queda pas malament. No. Apatia. Perdó. El facha del Polonia. ¿Con el PSOE o con Ciudadanos? Ciudadanos. Sound turn up in the place, so me dad send me in ya. Tranquila, Alicia. Alicia, coi. Tarino. Va, tranquil. I podem fer alguna cosa per arreglar-lo, Marc? I tant! When good music a play, so me dad send me in ya. I have the air. I have... De ti. Tú eres el que hacías de yo. Y yo hago de ti, de tú, de antes. Y es imitarlo. Sí. ¿Cómo lo haces? La reina, yo... Voltering, així, i patada de karate. Orli! M'he esqueixat, ara. Siguientes... ¿Te están gustando las pifias? Sí. ¿Y el programa? También. ¿Te ha gustado? Sí. He desafinat com una perra, en podem fer una altra.